Molt bé, doncs bé, aquesta moció ja la coneixen. La coneixen perquè la vam presentar fa uns mesos, previ al procés de participació. La vam retirar per deferència aquest procés perquè hi havia una proposta molt semblant, si no igual, que volia que es creés una casa a la dona a Sant Cugat, que és un equipament molt recurrent al llarg del nostre territori, molt habitual, molt útil. I bé, doncs nosaltres per deferència en aquest procés, tenint en compte que hi havia molts actors i moltes entitats polítiques i entitats culturals que hi donaven suport i que els semblava que era una bona proposta, doncs ens vam retirar la moció, com us vam explicar. El que va passar després no els sorprendrà, perquè també els hem explicat alguna vegada, que és que algunes d'aquestes entitats, al llarg d'aquest procés, van veure com la seva proposta es deformava fins a un punt que no obeïa la seva voluntat inicial, perquè un equipament d'aquestes característiques o un espai d'aquestes característiques vol d'una participació molt àmplia, si no doncs és una línia assistencial i de serveis, que també està molt bé i segurament també és necessari, però que no compleix les expectatives del que ha de ser una casa de dona. Nosaltres entenem, jo no m'estendré, ja sé que sempre poso molt d'èmfasi en aquest tema, és un tema que a mi especialment em preocupa i pensava que hi havia una certa sensibilitat al consistori, per tant doncs, m'estendré poc perquè ja ho he repetit moltes vegades, però sí que ho haig de dir, les polítiques d'austeritat han accentuat una situació que ja venia agreujada pel que fa al conjunt de les dones del planeta, també doncs, evidentment les dones catalanes, també les dones de Sant Cugat. Nosaltres pensem des d'aquest grup, i penso que deu ser una opinió bastant compartida, que a part de lamentar-se, cada cop que un fill sa del patriarcat assassina una dona, com abans d'ahir, cada cop que insulten una àrbitra pel fet de ser-ho, cada cop que constatem que les tasques de cura d'infants i dels malalts recauen altre cop sobre les dones, quan veiem que les xifres d'anorèxia, bulímia, depressió, doncs bàsicament estan inflades per dones, en comptes de lamentar-nos, que també ho hem de fer, d'estirar-nos els cabells, de pensar que estem fent malament, que com pot ser que tinguem un fenomen que sota la meitat de la població i no sapiguem com encarar-lo, estaria bé que les administracions, a part de ser reactives, tinguin tenint tant mecanismes a l'abast com té, per exemple, el nostre Ajuntament, siguin proactives, no només reaccionant, evidentment que ho han de fer, i aquesta és la nostra responsabilitat, donant assistència al petit percentatge que s'acosta a l'Ajuntament per buscar assistència, sinó fent prevenció i empoderament. Nosaltres pensem que la prevenció i l'empoderament són dos elements claus perquè les dones prenguin consciència quan estan en situacions d'abús, en situacions de greuge i en situacions de desigualtat. En la lluita contra aquestes desigualtats existeix aquest mecanisme que ara els deia que s'erigeix com una de les més eficients, teixir llaços de cooperació i solidaritat, d'entesa i d'ajuda mútua, tant per afrontar problemàtiques col·lectives com per fer desaparèixer les traves per arribar a la igualtat de fet. Això es fa en comú, en comunitari, traçant doncs, aquests llaços intergeneracionals, si volen fins i tot interclassials, però sí de gènere, en què les dones posem en comú les nostres problemàtiques. Assetjament laboral, per exemple, sobrecàrrega en les cures i la reproducció, assetjament sexual, llocs en què no ens sentim segures, espais en què podem posar les nostres problemàtiques comunes i també, molt més interessant, buscar-los solucions comunes. Què passa i què ens trobem? Avui arribem amb aquesta moció que té el suport doncs, de part del nostre grup d'altres entitats polítiques i també doncs, d'altres grups polítics, Iniciativa i demés. Aquí els dono les gràcies, Esquerra, perdó, s'ha de fer bé. Ens trobem que no sabem si s'aprovarà. Altra vegada, nosaltres enteníem que la Casa de la Dona era un deute històric, però no sabem si s'aprovarà perquè ens hem trobat la negativa des d'un bon principi, però tampoc hem trobat el debat que haguéssim trobat interessant. Esmenes, objeccions de tot tipus, ens sembla estupendo discutir-ho. No sé si ho sap la gent, però previ al ple doncs, hi ha comissions informatives, hi ha diverses setmanes en què els diferents regidors intentem arribar a punts de consens. La negativa ha sigut frontal i absoluta, integrat, i per tant nosaltres d'aquí en destriem doncs, que la seva voluntat, en contradicció amb el que havia dit l'alcaldessa ara ja fa uns quants anys, que és que volia que hi hagués una casa de dona, és que no hi hagi una casa de dona. Nosaltres haguéssim entès que ens haguéssim fet una esmena a l'espai que proposem, per exemple, o que ens haguéssim fet una esmena, doncs, no sé, de la gestió, que haguéssim trobat que la gestió no era adequada. L'haguéssim fet, l'haguéssim discutit i l'haguéssim batallat, però vostès ens diuen no, aquesta moció, una altra vegada, no.
Nosaltres pensem que l'equip de govern, en termes de polítiques de gènere, està instal·lat en l'autocomplaença, perquè les polítiques de gènere, com abans els deia, creiem que han de ser molt, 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 molt proactives, a part de totes les coses bones que es fan, perquè si no ho dic, se m'enfaden, i jo ja ho sé, que es fan coses molt ben fetes, i els hi reconec a les treballadores i a l'equip de govern, es fan coses molt ben fetes, però se n'han de fer més. Se n'han de fer més perquè resulta que aquest fenomen social que vivim, que es diu violències, doncs ens segueix matant, ens segueix insultant i ens segueix situant en una posició de desigualtat estructural. Per tant, se n'han de fer més, i això és una evidència. Seria una ocasió perfecta, doncs, per ser capdavanteres. Però, en tot cas, doncs, nosaltres no perdem l'esperança. Fem aquesta proposta, fem la proposta de la creació de la Casa de la Dona, els hi proposem un espai que pensem que, precisament perquè encara s'està construint, tindria espai per compartir amb la Casa de la Dona, i no perdem l'esperança, perquè sempre pot ser, doncs, que aquí dues setmanes, vostès avui ens votin que no, però trobem la notícia on digui que inauguren la Casa de la Dona amb plòter inclòs. Intento contestar sintèticament al senyor Benejam per ordre d'això. Home, a veure, perdoni, però és com molt simptomàtic d'un pensament hegemònic que vostè pensi que una casa de la dona, que és el 50% de la població, és un espai sectari. Perdoni. Sí. No em digui que no, perquè és que sí, perquè ho està dit, un espai sectari. Nosaltres, els grups proposants, no diem en aquest espai ni què s'hi ha de fer, ni com s'ha de fer, ni qui hi ha de participar més enllà del fet que sigui dona, efectivament. Diem que hi hagi un espai que és conegut, que els espais generen sinergies, generen referències i generen espais confortables perquè esdevinguin les coses. Efectivament, en tenim d'espais públics, ja ho sabem, que en tenim d'equipaments on les dones hi poden participar. Faltaria més. És que això no em val com a argument. Estem explicant o estem proposant una especificitat en què és un espai de dones, en què les dones són les qui programen, són les qui detecten les necessitats. Si volen ser, doncs, senyores grans que volen que prioritàriament allà s'hi faci ganxet ininterrompudament totes les tardes de la setmana, doncs seran les prioritats que allà es marqui, i jo titllar això d'espai sectari em sembla que es retrata més vostè dient-ho que nosaltres amb la proposta que fem, que és molt, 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 molt més neutra. Diuen que és una proposta que fa 3 vegades que proposem. No, aquesta proposta fa 15 anys que es proposa. Fa 15 anys que es proposa i que es demana i que s'exigeix una casa per la dona. N'hi ha en molts, moltíssims espais. Ho feien les dones amb iniciativa i les dones d'Atena fa moltíssims anys. Nosaltres en vam recollir el testimoni. Al Cercle de Podem també s'hi van ajuntar. Esquerra Republicana i Iniciativa han tingut aquesta reivindicació històrica, així com nosaltres les portem als nostres programes. Els hi faig la rectificació. En primera instància vam retirar la moció, no la vam debatre. No és que no hi haguessin suports, és que la vam retirar en favor del procés participatiu. Per tant, vot de confiança. Què va passar en el procés participatiu? Pues que al llarg d'aquest procés, la gestió ciutadana, que bàsicament vol dir que les dones decideixin per què serveix aquest espai, va desaparèixer, perquè això no es pot debatre, perquè això no existeix, això no s'hi pot posar. Llavors, quan vostès em diuen és que els models són oposats, escolti, menin, que no ho fan amb totes les mocions que hi ha, són els més grans esmenadors que hi ha en aquest consistori, esmenin, tinguem el debat. A mi no em val, ho sento, però no em val l'excusa de que són models confrontats i que vostès no entrin ni a debatre, perquè en la primera comissió informativa em van dir això ja es va passar pel procés participatiu i no s'ha de parlar més. Home, per començar tenim la legitimitat per fer la proposta. Per començar tenim la legitimitat per fer la proposta i que no es posi en dubte aquesta legitimitat. I segon, m'hi jugo aquesta mà que al llarg del que queda de legislatura sortiran més propostes que han sortit al procés participatiu. Perquè nosaltres bevem de les necessitats dels ciutadans i els ciutadans s'expressen quan un procés és obert. Faltaria més que ens haguéssim de tancar en un estanc aïllat completament i no parléssim amb les nostres conciutadanes i canalitzéssim els seus anhels. O sigui, estaríem fent una política molt estranya. Ja no entraré a parlar de l'acumulació originària, què va significar, quin paper han fet les dones en l'acumulació material, el feminisme, etc. Jo vaig sentir una entrevista en què vostè, senyora Pellicer, deia que no era feminisme, llavors entenc per què diu d'autoanimar-se, frivolitzant i deixant, o sigui, estigmatitzant el que és l'empoderament. L'empoderament consisteix en crear llaços de solidaritat, generositat, afecte i cooperació. O sigui, no és sense ser faltones, no vull ser faltant amb res, per tant, no poso cap comparació. Són espais que ja existeixen, que no ens estem inventant res. I acabo, simplement. Em sap greu que no s'hagi pogut
ni fer una deliberació via esmena. Això és el que vull constatar i vull que quedi sobre la taula. Gràcies. Alguna altra intervenció?